Aquest Nadal 2020 serà molt diferent per a moltes famílies. Molta gent passarà aquestes festes tan entranyables lluny de les persones més vives. Per això, vull donar-vos les gràcies per la vostra responsabilitat i felicitar-vos aquest Nadal en salut. I recordeu la meva frase favorita: sense responsabilitat social, la sanitat pública no val per a res. Des de l'àrea d'infància de l'Ajuntament de Gandia i en nom dels xiquets i xiquetes del Consell de la Infància de Gandia, vos desitgem un Nadal especial! Des del Departament de Sanitat i Polítiques Saludables, vos desitgem que passeu unes bones festes. Però sin olvidar que la responsabilitat de cada uno nos protege a todos. Bon Nadal i bones festes. Des de l'Oficina Pangea de Gandia, vos desitgem unes bones festes i feliç any nou. I que les persones migrades trobeu en Gandia la vostra ciutat. Des de la Unitat de Prevenció Comunitària de Conductes Addictives, desitgem que l'únic excés d'alcohol siga per a rentar-se les mans. Us demanem, com sempre, responsabilitat i moderació. Bones festes.